Bé, doncs bon dia a tothom. Comencem amb aquesta taula, la jornada que hem titulat Accions i narracions ètiques en la construcció de la democràcia. Aquesta jornada, imagino que ho sabeu, en tot cas per situar-ho ràpidament, forma part d'un cicle que es diu Evocacions de la ruïna, que està format, diguem-ho així, que està configurat per dues exposicions que es poden veure en aquests moments al Born, i per diferents actes que aquí us han repartit el llibret i podeu consultar-los i participar amb ells de la manera que considereu més oportú. El cicle i la jornada en particular tenen com a objectiu reflexionar, dialogar, conèixer millor, intentar treballar en propostes que ens ajudin a enfrontar-nos el que moltes persones i molts col·lectius com els que avui tenim aquí presents entenen que és un dels reptes com a societat que es vol democràtica, que és com fer front a la impunitat. La impunitat del franquisme que es perpetua en una societat que es vol democràtica però que no enfrenta des de la veritat, des de la justícia, des de la reparació i des de la no repetició aquelles vulneracions de drets que es van cometre durant el franquisme. Per tant, impunitat del franquisme, però impunitat que arriba fins a la democràcia. D'alguna manera, aquest és l'objectiu del cicle i en concret avui en la jornada el que s'ha preparat en uns actes coordinats i pensats per Javier Tebar, que està aquí present, un conjunt de taules, tres taules, que amb diferents protagonistes, des de diferents perspectives, ens ajudin a conèixer millor què s'està fent des de diferents espais per fer front a aquesta impunitat. En el cas que ara ens ocupa, amb aquesta primera taula que porta per títol Compromís amb les memòries, tenim amb nosaltres a l'Anna Maria Batalla, de la Plataforma pel Futur Monument a les Preses de les Corts, i el Carles Vallejo, de l'Associació d'Expresos Polítics de Catalunya, que el que els hem demanat és que ens presentin molt lliurement, de la manera que considerem més oportú, la feina que estan fent, la seva experiència des d'aquests dos espais, que tenen molt a veure amb les seves vivències particulars, perquè estan aquí per una trajectòria prèvia. Quina feina fan aquests dos espais i com d'alguna manera s'enfronten aquests reptes que plantejaven. Sense més, jo els dono la paraula, els agraeixo molt que hagin acceptat la invitació, igual que a totes i tots vosaltres que estigueu aquí. Moltes gràcies. Si vols, Anna Maria, comences tu? Sí. A veure, jo vaig néixer a la postguerra i sóc filla de presos polítics. La història de la meva família és un exemple més de com la guerra civil i la dictadura doncs, van arruïnar els projectes i la vida de la majoria de republicans que van sobreviure a les bombes i a l'exili i a la presó. A veure, començaré explicant-vos la de la meva mare, que és la que va anar a parar a la presó de les Corts, enllaçat amb el meu pare que va anar a la Model, i després explicarem què ha portat tot això i perquè jo estic ara en la Plataforma pel Futur Monument. Bé, la meva mare era Anna Solà Cerdans, de Manresa, que al començar la guerra tenia 17 anys. Era una noia jove i avançada i havia estudiat, doncs, els seus pares l'havien fet estudiar taquigrafia i comerç i perquè, clar, suposaven doncs, que allò era una bona professió pel futur. A més, ella tenia aspiracions, era fotògrafa aficionada, esperantista. Va trobar feina a la Conselleria d'Economia i Transport de la Generalitat, que en aquell moment s'havia creat a Manresa, i això era l'any 37, i el conseller en cap era el Joan Comorera. Llavors hi havia la guerra ja, i al marxar tots els homes al front, ella va anar assolint diverses responsabilitats administratives, i anava sovint a Barcelona en qualitat de secretari del delegat, prenia notes taquigràfiques de reunions importants i discursos que després enviava a la premsa. I a més, altra de les seves funcions, doncs, recollia les nòmines a Barcelona i les pagava a tots els empleats dels pobles de la comarca. Tot això l'anava posant al davant, era coneguda, diguéssim. Llavors, com que ella creia molt en els ideals de la República, es va afiliar a la GESUC, que era la Joventut Socialista del PSUC, que en aquell moment s'acabaven de crear. També estava afiliada a la UGT i llavors col·laborava amb la Unió de Dones Antifeixistes de Catalunya.
que les fundadores van ser també en aquell moment, que eren la Dolors Piera i l'Enriqueta Gallinant, que va col·laborar molt amb elles en la fundació. La seva feina, a part del que feien a la conselleria, era treballar pels hospitals, organitzar festivals benèfics, colònies d'infants, refugiats, etcètera, etcètera. I per cert que han aparegut recentment unes fotos d'en Francesc Bosch que documenten aquests actes, que han estat publicades fa molt poquet, que es poden consultar a la web de MemoriaCat. També m'escrivia diàriament, bueno, el diari El Dia, i enviava articles d'opinió i demanava a totes les dones manresanes, fossin o no de cap partit, a col·laborar per la causa de la República. Al finalitzar la guerra, doncs, va ser denunciada i empresonada. Només tenia 20 anys. I arran de la detenció, doncs, van anar a casa seva, els hi van fer registres, els hi van incautar béns personals, amb ella li van arrencar una medalla que portava del coll, li van prendre el piano, els llibres, o sigui, unes coses que mai va tornar a recuperar. A part que tinguessin factures i proves, allò no ho van tornar a recuperar més. Amb ella la van portar a la presó de Manresa i més tard, doncs, a la presó de les Corts. I mentrestant, el seu pare, que treballava a l'Ajuntament de Manresa, va ser despatxat. I la mestressa de la casa on vivien els va fer fora del pis. O sigui que es van trobar en aquells moments amb la filla presa, el pare sense feina i completament al carrer. El 29 de maig, juntament amb 18 persones més, va patir un consell de guerra, que les van traslladar al Palau de Justícia de Barcelona, a la sala primera de lo criminal. Anaven custodiades pels guàrdies civils i com que la meva mare semblava una nena perquè era molt joveneta i portava unes cuetes, hi ha una anècdota que el guàrdia civil, un d'aquells guàrdies civils, li feia broma, i fixeu-vos vosaltres en aquella situació, i li feia broma i li deia: oye niña, tu què has hecho, què has hecho? Te van a meter a un correccional? Bueno, després resulta que, esclar, quan van entrar en la sala de vistes del tribunal, resulta que el fiscal, l'acusació va ser adhesión a la rebelión con agravantes, i textualment li va dir: no se le reconocen delitos de sangre, de robo ni de saqueo, ni denunció nunca a nadie, pero su delito es mucho mayor, porque ha prestado sus servicios a la horda republicana, habiendo admirado y elogiado al rojo, separatista y masón, companys. Aquesta va ser l'acusació, amb una única prova, que era un article d'un diari, del diari El Dia, doncs, que glossava efectivament un discurs que ella havia fet copiant unes paraules del president Companys. Aquella va ser la prova, l'única que van presentar, que li va demanar al fiscal pena de muerte. I això ella explicava que quan estava allà, doncs, estava posada amb els braços així i al sentir pena de muerte, diu que es va clavar les ungles i tot, ni se'n va adonar. I després, quan va tornar a la presó, totes les companyes, com que tenia sang i tenia morats, totes les companyes li deien: però què ha de passar, que t'han torturat? I no, és que era ella mateixa que l'impacte, quan tens 20 anys i tu, home, no t'ho esperes, i que et demanin la pena de mort, es veu que és una cosa que s'ha de viure per entendre-ho. Bé, a la sortida d'aquest procés, en el qual hi havia 18 persones més, es van dictar 3 penes més de mort, i aquelles sí que els van executar, eren homes aquells 3. Doncs el guàrdia civil aquell, que li havia fet aquelles bromes al veure que la noia anava amb la pena de mort, doncs l'home es va emocionar i tot, és una altra anècdota, però ella ho recordava, perquè aquells homes que estaven curats de tota classe d'espants, això el va impressionar. Ella va tenir sort de que no l'executessin, perquè els seus pares, a més, havien contractat un advocat, tot i que allà hi havia advocats d'ofici i només l'advocat només demanava el grau inferior, clemència, i no portava mai cap prova de cap defensa. Però els seus pares, amb els pocs diners que tenien, es van arruïnar com van poder i van pagar un advocat, que aquell sí que va anar per tot arreu, va buscar vals i va entretenir una mica els papers de les execucions de les sentències, perquè diria que es feien l'endemà, segons com anava la cosa, i va aconseguir, doncs, que efectivament li deixessin la condemna al grau inferior, que va ser 20 anys i un dia, i llavors els va complir a la presó de les Corts de Barcelona.
A veure, les Corts, tots sabem que era un antic convent, que era, abans havia sigut un correccional de noies, i a l'època republicana va servir de presó i després amb el franquisme doncs es va convertir en la presó provincial, que estava governat per les filles de la Caritat de Sant Vicente de Paúl, i allà s'amuntegaven 2.000 dones i criatures amb unes condicions superdeplorables. Les monges, que eren les guardianes, eren les filles de Sant Vicente de Paúl, i és clar, la seva missió era realment fer de guardianes, però no donar consol a les preses, sinó al contrari, castigar-les i punir-les al màxim, sobretot a les polítiques. Els noms de les monges, que us en explicaré alguns, perquè la meva mare sempre explicava aquestes anècdotes, era Sor Ausencia, Sor Maria, la superiora, que era Sor Felipa, que aquesta feia molts tripijocs i moltes coses estranyes amb els pressupostos, fins que al final la van haver de fer marxar castigada a un altre convent perquè feia negocis estranys allà dintre la presó. Però aquestes tres monges doncs compartien un punt de sadisme que aplicaven sobretot quan hi havia saques de condemnes de mort. En comptes de cridar la que li tocava, la monja, a les dues de la matinada les feia formar totes les que més o menys estaven penades. I llavors anava passant una a una, diverses vegades, una a una al seu davant, amb la llista, se la mirava de dalt a baix, i amunt i avall, això durava aquesta comèdia el que li semblava. I llavors, quan estava ben farta d'això, esperava davant la que era escollida per ser afusellada i se l'emportava, havent provocat un estat d'angoixa i malestar i desesperació a tota la resta, i això era dia sí, dia també. O sigui, i tot el tipus de càstigs que hi havia allà doncs eren per qualsevol cosa, les humiliaven, les vexaven, perquè sabien que elles, doncs, esclar, al ser polítiques, ja eren irredentes, diguéssim, ja no tots els discursos que els hi feien no les convencerien, i llavors doncs aplicaven la mà dura, diguem. Una de les altres coses que era la presó molt terrible era que estaven sempre al pati, sempre havien d'estar al pati, per tant, tant hivern com estiu, les aixecaven a les 6 del matí, a menjar molt malament una espècie de cafè, no sé què, i cap al pati, tant si estaven bones com malaltes, i al pati doncs es posaven pitjor. Per en un cas, la meva mare va estar amb unes angines de 40 de febre, i va anar a la infermeria i el metge sí que li va dir que està mujer a la cama, i bueno, i llavors no, la monja, així que el metge va haver marxat, al pati que no tienes nada, i va passar totes les angines al pati amb 40 de febre i no es va morir, doncs perquè mira, no s'havia de morir, o perquè les companyes algunes la van doncs amb mantes i li escalfaven aigua amb un fogonet, i anava la monja i donava una cosa en el fogonet i els hi pagava el fogonet d'esperit de vi, o sigui, malament, malament. I això era la vida a les Corts, que és clar, plenes de paràsits, sense menjar, amb càstigs, ja us podeu imaginar què passava allà, a part dels nens petits que hi havia, que es morien moltíssim de desnutrició, i hi havia mares que es passaven nits amb la criatura morta als braços i allà ningú feia res fins l'endemà, i no tenien bolquers i els nens anaven amb els pipís doncs els dies que fos, etc. Ja us podeu imaginar quina cosa tan horrorosa. Bé, però enmig de tota aquesta desesperació tan absoluta va passar un fet que va alleujar una mica la vida de la meva mare. Resulta que mitjançant uns companys, bueno, una companya de cel·la que tenia el seu marit empresonat a la Model, va iniciar una correspondència amb un pres d'allà, amb un noi de la Model. I llavors aquesta correspondència doncs li va ser com una mica de raig d'esperança rebre notícies d'algú de fora, perquè clar, allà estaven com molt incomunicats. I aquest noi doncs era en Josep Batalla Salvat, que després va ser el meu pare, que era un noi de Tarragona, que havia sigut tinent de l'exèrcit republicà. Després de la retirada va haver d'anar cap a Argelers, allà va estar molt malament, a punt de morir de fred i de gana i de paràsits i de sarna, i quan estava tan malament que va decidir que més valia que el repatriessin, va demanar ell mateix de tornar a Espanya, allà on fos. Llavors el van portar a Sant Sebastián, i de Sant Sebastián el van portar al camp d'Orduña, que el camp d'Orduña també està allà al País Basc i ha sigut un camp molt oblidat, però ha sigut un dels camps més terribles també que hi ha hagut a Espanya, perquè estava ubicat
en un col·legi de jesuïtes i els presoners actuaven com, o sigui, els feien treballar d'esclaus pels cacics locals d'aquella zona. I entre altres coses els hi van fer reconstruir una església que hi havia dalt d'una muntanya i aquells homes allà picant pedra i portant pedra, o sigui, morien com a mosques allà. Però aquest camp era un camp de selecció. Total, que allà doncs, o els portaven a camps de treballadors o els deixaven anar. I el meu pare, com que no portava galons d'oficial, el van deixar anar i va tornar al seu poble. Però el fet és que quan va tornar al seu poble, llavors sí, llavors el van denunciar i li van caure 30 anys de presó. Abans va passar per les presons de Reus, de Valls i la presó Pilat de Tarragona i després Consell de Guerra i 30 anys de presó a la Model. I va ser en aquest moment quan el meu pare, que estava a la Model, i la meva mare, que estava a les Corts, doncs van iniciar una correspondència. Que aquesta correspondència en realitat va anar durant tots els anys i esclar, es va anar transformant i va esdevenir amor i va ser un gran amor, una gran història d'amor que esclar els hi va canviar la vida. Mentrestant la meva mare doncs redimint, va tenir alguns indults parcials i va redimir també pena pel treball treballant a la presó. Diguéssim, l'advocat li va aconsellar que s'hi agafés a la redenció de pena i llavors la van fer anar a treballar a les oficines de les Corts i allà feia feines administratives a les ordres de l'oficial, que es deia doña Madalena, i el director, i allà va anar passant una mica millor que quan estava en les sales comuns. Va arribar que la meva mare al final li van donar la llibertat condicional, previ allunyament, que va estar 3 mesos a Barcelona, i després va poder tornar a Manresa. Però llavors el que diem sempre, la tornada a Manresa era com la presó també, perquè allà doncs, es va trobar que tothom li feia el buit, estava depurada de la feina, s'havia de presentar cada 15 dies, estava en llibertat vigilada, quan anava policia cada 15 dies, els falangistes, els guàrdies, els qui sigui, es permetien vexar-la, insultar-la i dir-los de tot. I a part que estava mal mirada per la resta de la societat i no trobava feina de cap manera. Això li va provocar doncs, que comencés a patir taquicàrdies i possibilitat de menjar i vòmits i va passar una època realment molt dolenta que l'únic que la tirava pràcticament endavant era la correspondència que tenia amb el noi de Barcelona, aquell noi també tenia, no sabia quan sortiria, o sigui, era com un amor sense futur, o sigui, ells dos estaven allà que no sabien què seria de la seva vida. Però bé, van anar passant els anys i al final també el meu pare amb indults i va aconseguir sortir quan l'any 46. I llavors què va passar? Doncs que la primera cosa que va fer el meu pare va ser anar-li a demanar per casar-se, havent-se vist 4 o 5 vegades només. Perquè clar, ella de Manresa a Barcelona no podia anar a veure pràcticament, molt poc. I ell, doncs, quan va sortir, mentrestant era a la presó, s'havia mort la seva mare, tenien terres, estava tot devastat, doncs el que va fer va ser demanar-li amb ella que es casés i es van casar pues, a la desesperada, buscant una vida nova. I això va ser l'any 1946, que ella tenia 27 anys i ell en tenia 31. Però bé, van ben a començar de zero. I clar, al cap de 2 anys vaig néixer jo, però hem de dir que aquestes vivències de la guerra i tot això van afectar ben bé 3 generacions, perquè els meus avis, els 4 avis, jo no els vaig conèixer perquè van morir immediatament després de tot això, d'aquests fets, van morir tots prematurament, a conseqüència de les privacions i dels sofriments i de l'espoli econòmic, perquè ens van fer entregar molts diners, sobretot a la banda paterna, encara ara s'estem reclamant que no crec que els tornem a tenir, però bé, és igual. I els meus pares, esclar, durant molts anys van patir la presó, la llibertat vigilada, les vexacions, la repressió ideològica, la depuració laboral i els antecedents penals, que van durar 25 anys i que feien doncs que no poguessin obtenir les feines que potser per mèrits haurien pogut tenir.
Jo vaig a mi no em va faltar res, o sigui, els meus pares, jo gana i tot això no n'he passat mai. Els meus pares van procurar que jo doncs tingués el que es podia en aquella època, però jo vaig saber totes aquestes vicissituds. A mi no, mai em van amagar res. Els meus pares parlaven amb tota naturalitat davant meu. Per tant, jo des de que recordi sempre he sabut el que ha passat a casa meva i que he sigut filla de presos, no me n'he avergonyit gens, al contrari, perquè els meus pares doncs veien que ells no es consideraven els vençuts. Ells sempre van mantenir els mateixos ideals. A mi a l'escola m'explicaven la història d'Espanya quan ells me la deien d'una manera i a mi me l'explicaven doncs com ells creien que havia de ser, i jo vaig créixer amb aquesta dualitat de saber doncs una història i una altra, però també callant per no comprometre i anar tirant. O sigui, en certa manera, i crec que també em va influir en el meu caràcter, aquestes vicissituds em van influir, perquè jo, nena petita, no m'hi considero que ho he sigut mai. Jo per mi sempre em penso que he sigut gran. He sabut masses coses i he escoltat moltes històries i massa grosses. Però bé, suposo que ho vaig anar superant, més o menys. Esclar, jo també sentia molts companys d'ells, perquè esclar, les seves amistats pràcticament eren els companys de la República, de la guerra, aquests venien a casa, doncs s'esplaiaven, i clar, jo he crescut sentint tot això i voltada doncs de gent republicana, i aquests ideals doncs me'ls van transmetre. O sigui que si hi havia un doctor a la dictadura molt famós que es deia Vallejo Nájera, que buscava el gen rojo i feien experiments, vull dir, jo potser el vaig heredar, el gen rojo, perquè clar, soc filla de presos polítics i he crescut doncs rodejada de gent més o menys amb les seves idees. Però bé, jo crec que soc ben normal i he assolit els valors democràtics i això. Ara us diré només, per acabar, com vaig entrar en contacte amb la plataforma de les Corts. Això, la meva mare ja havia mort, el meu pare va morir molt aviat, a l'any 80 i pico va morir jove el meu pare, i la meva mare va morir el 2004. Però el 2007, una historiadora de Manresa, la Conxita Passerissa, havia fet una recerca d'empresonats a Manresa i havia trobat 100 dones. En els arxius policials havia trobat 100 fitxes de dones empresonades a la ciutat de Manresa. Li va semblar molt, però entre aquestes fitxes va trobar una de molt que li va cridar molt l'atenció, que era la noia que li havien demanat la pena de mort. I això amb ella la va sorprendre molt, perquè no n'hi havia cap. Ni les que acusaven de coses més rares, que siguin anarquistes, que deien que havien fet no sé què, no, totes tenien 12 anys, en canvi una, i llavors ella va voler indagar què va passar amb aquesta noia, perquè tenia la pena de mort. I va anar buscant, i clar, jo, a mi no m'havia trobat, perquè jo ja vivia a Barcelona, però ella va fer les seves recerques, va aconseguir totes les proves, els sumaris, i va reconstruir la història i la va publicar a la Regió 7. I clar, jo me'n vaig enterar per la premsa, de que allà sortia la meva mare, va fer un blog que es deia Manresanes que han fet història, i la meva mare estava en l'apartat d'activistes polítiques. I clar, jo, primera notícia, vull dir, em va sobtar, i llavors em vaig posar en contacte amb ella de seguida, la vaig ajudar a reconstruir la història amb tota la documentació que això posaia, i llavors clar, ella estava en contacte amb el Fernando Holgado, de les Corts, que havia publicat una tesi molt important i s'havia començat a fer recerca a les Corts, i van compartir els documents. Llavors es van fer al cap de poc temps doncs unes jornades memorables amb una exposició de dones de les Corts i moltes lectures, i després doncs unes intervencions molt interessants del disseny urbà, la professora Maria Ricard Ull de Molins, que va fer una exposició molt interessant de com s'havia oblidat aquell espai de les Corts, que era completament oblidat, ni la gent del barri pràcticament sabia que allà hi havia una presó, i va donar la idea doncs de que allò s'hauria de donar a conèixer i adequar aquell espai, i sobretot senyalitzar-ho i també doncs fer-hi algun tipus de monument representatiu, perquè clar, eren moltes dones que havien estat allà. Aquesta idea va tenir una gran acceptació, i amb la col·laboració de la universitat, l'Ajuntament, els familiars, la taula de les dones de les Corts i fins a 17 entitats més ciutadanes es van anar unint,
I llavors això va néixer la plataforma pel Monument de les Corts i es va crear un espai de memòria, el xamfrà dels carrers Europa Joan Güell, instal·lant 5 monòlits informatius que periòdicament anem canviant i tenen 3 metres d'alçada i allà anem organitzant concentracions i històriques, culturals, xerrades i informació diversa. I han passat 4 anys d'això, eh? I podem dir amb molt orgull i molta satisfacció que gràcies a l'esforç de tots els promotors del barri, tots els que s'han anat adherint a títol personal, tothom, bueno, ja tots els que ho saben han fet seu aquest repte, de tal manera que el 2015 ens van concedir la Medalla d'Honor de Barcelona i l'accèssit del Premi de la Fundació Cipriano García a la lluita feminista. O sigui que ara ens trobem a la recta final del projecte i esperem que en un futur no molt llunyà ens podrem reunir tots davant d'aquest monument definitiu i per rebre l'homenatge, vull dir, per retre l'homenatge a totes les preses i els seus fills i tots els que han participat en això i mai més seran oblidades, perquè la dictadura ha sigut molt dura i la transició molt llarga i encara crec que estem en transició, perquè no hem assolit una normalització, perquè la llei de memòria històrica ens ha arribat molt tard. I mentre tenim memoriales de los caídos per tot Espanya i memoriales a los soldados legionarios italianos per tot arreu, aquí nosaltres ens queden molts morts oblidats a les cunetes i moltes fosses per obrir i moltes històries per explicar. Per això ara hi acabo, però abans permeteu-me citar amb un pòstum homenatge, perquè segurament ja no tornarà a sortir més, potser, els noms d'algunes persones que a mi m'han influït molt, han sigut mestres de vida també, i que són alguns companys dels meus pares, de la Model i de la presó de les Corts. A veure, els companys i amics de la Model, que jo he conegut i he sentit totes les seves vivències i encara me'n recordo. L'Eduard Inurregarro, el Santiago Balcells Carbonell, l'Eusebi Brunet, l'Agustí Morà, l'Albert Rovira, pare i fill, el Salvador Marones, el Josep Rius Morgada i el Josep Guinart i Artiga, i les companyes i amigues i germanes, com aquell que diu, de la presó de les Corts de la meva mare, la Roser Amorós Pla, la Rosita Espinal Prat, l'Assumpta Solà Casas, la Lluïsa Xandri Segués, la Josepa Plovins, l'Isabel Picanyol, etcètera, etcètera. I tampoc vull oblidar la Maria Salvo i la Joaquima Dorada Pita, que aquestes dues encara són vives i quasi centenàries, i tenim l'honor de tenir-les amb nosaltres. I recordar també la Conxita Vázquez Agulló, que va morir 2 anys, i la Josefina Gómez, que és la mare de la Rosa López, i la Teresa Rius Colet, que és la mare del, no sé si està aquí, del Joan Mercader, i la mare de la Teresa i la Flora Duran, i etcètera, etcètera, i tots ells i elles, mestres de vida i herois. O sigui que moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Anna Maria. Carles, sí. Continuem. Sí, molt bé. Bon dia a tots i a totes. Bé, és un dia, bon dia, quan un es desperta amb la notícia que de la victòria del Trump. Quan un ha patit la tortura, com és el meu cas, va ser un trauma veure fa 10 dies a la televisió com ironitzava en directe el Trump sobre la tortura i dels efectes interessants de la tortura banalitzant l'ofegament, l'ofegament que alguns han patit. No era el meu cas, no és aquest tipus de tortura, però quan has viscut a les pròpies carns això, doncs realment surts i t'interrogues moltes coses. A més, quan els primers comunicats de suport a la victòria venen del Front Nacional, de la Marine Le Pen, de Pegida, d'Alternativa per Alemanya, o de la Lliga del Nord d'Itàlia. Bueno, és interrogants que un es posa personal i col·lectivament del que hem fet o del que no hem fet per aquest ascens de la xenofòbia, del racisme i del totalitarisme.
Jo no sóc dels que pensen, mai ho he sigut, de que quan pitjor és millor, perquè alguns teoritzen que quan pitjor igual esclaten més les contradiccions. No sóc d'aquest parer i per tant, personalment i col·lectivament, estic molt preocupat i sobretot donada la nostra tasca com a testimonis i com a membres activistes de la memòria democràtica i antifeixista. Per tant, tornant a aquest terreny, que és en la qualitat que m'han demanat fer una petita aportació, sobretot descriptiva del que ha sigut un dels pals de paller de la lluita per la memòria, que és l'Associació d'Expressos Polítics del Franquisme, encara que la meva trajectòria passa també no només com a activista de l'Associació d'Expressos Polítics actualment, sinó també com a president del Memorial Democràtic dels Treballadors de la SEAT, treballadors i treballadores de la SEAT, un bastió clau important en la lluita contra el franquisme des del moviment obrer. Per tant, passo a fer un breu repàs sobre el que ha sigut sobretot el rol capdalt de l'Associació d'Expressos, que té els seus inicis als anys 60, quan els grups d'expressos, quan surten de les presons, es troben desprotegits, amb dificultats d'incorporar-se a la vida laboral i d'insertar-se en general a la societat després d'anys de presó i anys d'estar exclosos i per tant amb les dificultats, repeteixo, d'integrar-se en aquesta realitat fora de les presons. Bueno, doncs aquesta relació personal i de militància dels expressos fa que es conformin els primers comitès propresos i en aquesta primera etapa sobretot es van formar a través de les relacions que es van establir d'amistat i de militància dins de les presons. Molts d'aquests expressos, que militants sobretot de les forces de l'antifranquisme, ja no parlo només de la postguerra, sinó dels primers anys 50 i 60, que és quan es crea i s'articulen els primers comitès propesos, col·laboren també, comencen a col·laborar en comissions de solidaritat que es comencen de forma informal a estendre's arreu del territori per tal de donar suport a aquests comitès propressos. Des de algunes associacions legals, per exemple les Nacions Unides, Amics de les Nacions Unides, o algunes associacions de l'entorn de l'Església, que evidentment eren les úniques legals, i en una segona etapa els comitès propressos comencen a desenvolupar i potenciar la seva tasca creant ja directament les comissions de solidaritat i sobretot la gran comissió de solidaritat que als anys 70 va articular i va canalitzar la solidaritat amb els presos polítics i l'activisme i la lluita per l'amnistia. Aquesta comissió de solidaritat que aglutina els comitès propresos també implica i està formada pels, naturalment, no podia ser d'altra manera, dels advocats defensors dels presos polítics. I no m'agradaria deixar d'esmentar Soler Barberà, Agustí de Samí, l'Albert Fina, la Montserrat Avilés, Francesc Casares, Antonio Cuenca, Lluís Salvadores i en deixo d'altres, però que van ser capdals també amb el treball de solidaritat amb els presos polítics, no només de defensa legal davant dels tribunals franquistes. En aquest sentit, també és a l'any 70 que s'organitza el primer acte públic tolerat, molt potent, per defensar els presos polítics, que és el famós acte del PRICE del 25 d'abril del 70, el primer festival popular de poesia amb tots els poetes de l'època i que avui quasi bé tots queden pocs d'aquells que van participar en aquell acte del PRICE. I s'inicia tota una campanya d'actes públics, naturalment il·legals, però no clandestins, sempre de fugir de la clandestinitat malgrat la il·legalitat i les grans accions en les quals participa la Comissió de Solidaritat i els comitès propresos de Ripoll del 72, de Vic del 73, de Barcelona de l'1 i el 8 de febrer del 76 i naturalment a l'acte de Sant Boi de 11 de setembre del 76, amb l'objectiu principal de l'amnistia. Amnistia que en aquells moments era la necessitat immediata d'alliberament dels presos que estaven a les presons i que naturalment
va ser un pas a assolir l'amnistia. En aquell moment no érem conscients, o alguns eren conscients, però la majoria només teníem l'objectiu immediat de l'alliberació dels presos polítics i no vam captar el canvi que va introduir el govern de l'època, de tal manera que es va incloure l'amnistia també als botxins. I és l'assignatura pendent que tenim, l'anul·lació d'aquella llei d'amnistia. L'any 76 ja inicia l'associació d'expresos, ja en el període de la transició, després de la mort de Franco, per la seva legalització, i fa la primera reunió pública a l'Associació d'Amics de les Nacions Unides i s'escull com a primer president el Joan Colomines i com a secretari l'Agustí de Samir, advocat esmentat. Entre els membres fundadors de la primera junta o diguem promotora de l'Associació dels Presos estaven, per dir alguns noms, Narciso Julián, degà dels presos polítics del franquisme, més de 23 anys de presó, un dels presoners polítics que més anys van estar a les presó de Franco, el Jordi Carbonell, el Jordi Cunill, recordeu, condemnat a mort, Miguel Núñez, Manolo Vázquez Montalbán, i per dir altres noms també l'Adonio González de Badalona, que va ser un dels màxims activistes de la Comissió de Solidaritat i en aquell moment de la Comissió d'Expresos. Es demana la legalització, paradoxa de la història, es demana el 17 de febrer del 76 per la llei d'associacions del 64, encara la llei franquista, i no s'autoritza, l'associació d'expresos no es legalitza i triga més a legalitzar-se l'associació d'expresos polítics que els partits i els sindicats. El per què? Interroguem-nos. Es comença a partir també del 76 un treball de relacions internacionals que mai es va deixar de tenir d'entre les comissions per presos i comissió de solidaritat per tal de recaptar la solidaritat internacional, sobretot econòmica en aquests moments, però en el 76 es participa en el primer congrés d'excombatents antifeixistes que es realitza a Roma, i aquí el 78 s'organitza unes trobades internacionals d'expresos i exrepresaliats polítics del feixisme, i és una trobada internacional abans encara de la legalització, que finalment arriba al 80. I al maig del mateix any, just dos mesos després de la legalització, el 12 de maig s'organitza el primer acte d'homenatge als represaliats del franquisme al Saló del Tinell. També, paradoxes de la història o del destí, estaven convidades les institucions, les autoritats, i ni Jordi Pujol ni Narcís Serres participen, i l'argument és que per raons de prudència política no era convenient, i envien els seus segons o tercers. Sí que està el president del Parlament de Catalunya en aquest acte. Es va, per cert, una altra anècdota que no té res d'anècdota, en el moment històric que ens va tocar viure en aquell moment, ens demanen l'ingrés a l'Associació d'Expresos i es va haver de canviar els estatuts el col·lectiu de presos del 18 de juliol, franquistes, que van ser presonats per la República. Vam haver de deixar ben clar els estatuts que es referia a l'Associació d'Expresos polítics antifranquistes, però que vam tenir aquesta petició fins que no vam deixar clar en els estatuts la natura de la nostra associació. Inicia a partir dels anys 80 també, que és una assignatura pendent aleshores, la reivindicació dels drets econòmics dels represaliats, els drets a fer reconèixer els anys de presó com cotitzats a la Seguretat Social i indemnitzacions econòmiques. I no és fins a l'any 90 que en la llei de pressupostos es aconsegueix per primera vegada una resposta molt limitada, que els majors de 65 anys i més de 3 anys de presó continuada podien tenir dret a indemnització. Des de la nostra associació i d'altres entitats memorialistes reivindicava, i de víctimes, reivindicava un estatut semblant al que tenien i en servia de referent doncs, a Itàlia, a Alemanya o a França, que des que victoriosos de la lluita antifeixista havien donat un reconeixement a aquestes persones víctimes del feixisme. Bé, m'hauré d'anar més ràpid, molt ràpid.
I es comença a normalitzar el tema de les indemnitzacions a partir d'aquestes reivindicacions de l'Associació dels Presos i altres entitats de víctimes, i el 2002 finalment la Generalitat reconeix indemnitzacions per tots aquells que van patir presó, independentment de la quantia de mesos de presó i l'edat. Paradoxalment, es calculava que podien ser uns 5.000 afectats. Bé, doncs van sorgir 40.000 casos. La ignorància del coneixement del propi passat, de la pròpia història, que va aflorar per aquest tema de les indemnitzacions. En el següent pas qualitatiu important de l'associació és tres iniciatives capdals. Primer, fer un llibre de testimonis, una recerca històrica de testimonis que va veure's traduït amb la publicació Notícies de la Negra Nit. Aquí estan alguns dels autors entre nosaltres. Un gran homenatge als represaliats del franquisme, segona iniciativa, i tercera, una gran exposició de les presons de Franco. Bé, doncs el 19 de març del 2002 el Parlament de Catalunya pren una resolució de reconeixement i d'honor a les víctimes del franquisme, i el 22 d'abril del 2002 es fa el gran acte del Liceu. Acte del Liceu en el qual, a més d'homenatge a les víctimes del franquisme, es llegeix per primera vegada per part del nostre president Enric Pubill el manifest per un memorial democràtic. Es fa un acte semblant a Girona el 14 d'octubre, i el 2003 finalment s'inaugura l'exposició de les presons de Franco al Museu d'Història de Catalunya. Els següents passos de la nostra associació i del moment memorialista concretament és un salt també qualitatiu i generacional, la necessitat d'anar més enllà de les víctimes i els represaliats de la guerra a la postguerra, i el salt qualitatiu al que en dèiem la generació top. I fem un acte molt important al Teatre Nacional de Catalunya que li diem generació top, en la qual la generació dels joves, entre cometes, perquè no cal oblidar mai que fins al 76 estem sota el franquisme, el feixisme, i estem empresonats molts companys del Tribunal d'Ordre Públic més enllà dels tribunals de la justícia militar dels primers anys de la dictadura i de la postguerra. Segueixen moltes reivindicacions pendents, entre altres coses es va arribar a constituir amb el primer govern tripartit el Memorial Democràtic, però després en l'últim govern del tripartit i amb el primer nou govern de Convergència es paralitza el Memorial Democràtic. Per tant, és una reivindicació continuada, es elimina la dotació de fons del Memorial pràcticament democràtic, i és una batalla que continuem duent a terme des de la Junta i des de les entitats de memòria perquè compleixi la seva tasca per la qual va ser aprovat. Estem en totes les campanyes que podem arribar de memòria, estem amb el conjunt d'entitats pel monument de la presó de les Corts, però actualment treballant també per la memòria de la presó Model i per la, diguem, donar-li un futur a la presó Model, no només per equipaments del barri, sinó també com a casa de memòria, com a memòria del que va suposar en tots els seus períodes la presó Model, i no es passi com la de Carabanchel. Semblem que anem per el bon camí en col·laboració amb totes les entitats del barri, de l'esquerra de l'Eixample, i direm també, potser per ja anar abreujant perquè no tinc temps, que curiosament aquesta història de l'associació ha tingut aquest agost un moment particularment especial, i és que per no sé, causes del destí, no sé per, o sigui, sí que ho sé per què, però va ser trending topic a Twitter el nostre company Enric Pubill, president de l'Associació dels Presos Polítics. Evidentment té molt a veure amb l'exposició que hi ha aquí davant, i per tant que vam sortir en aquell moment amb un posicionament com a Associació dels Presos i com a altres entitats memorialistes dient que no és ningú s'ha de rogar el paper del que pensen les víctimes, que som les víctimes les que podem donar la nostra exposició respecte al que pensem. I simplement per dir això, doncs, bueno, es va desencadenar el que va ser aquesta presència al ciberespai, siguent Pubill, que no té Twitter, trading topic a Twitter. No? I per anar més ràpid, ja per acabar, dir-vos que
seguim amb aquesta batalla política i cultural i reivindicativa. Estem per una proposició de llei a través del Parlament de Catalunya pel tema de recuperar moltes de les coses pendents, però, per exemple, el tema de les incautacions o el tema de les multes governatives, de les llibertats provisionals a nivell econòmic que es va quedar la dictadura i que no s'han retornat, i, per exemple, un cas personalment viscut com és la incautació de la caixa de resistència dels treballadors de SET, 1 milió de pessetes de l'any 73 i que no ha sigut retornat. Bé, estem treballant en aquests aspectes per recuperar un dels aspectes pendents de reivindicació. I actualment us faig propaganda, permetem un moment de propaganda, estem en un projecte d'una obra de teatre a Voz Ahogada que actualment des d'ahir fins al divendres es representa al Calàbria 66, al Teatre Municipal de Calàbria 66, que és una manera de fer arribar la història dels presos de Burgos, molts d'ells catalans, a les noves generacions i a la realitat cultural del nostre país. Dir-vos que ha estat una batalla molt difícil d'entrar en els circuits teatrals. No és casual, en els circuits teatrals del nostre país, perquè estem en una batalla cultural de quin és el relat de l'antifranquisme, i el relat d'aquesta obra de teatre no és còmode a segons qui, i ens està costant molt obrir-nos el camí. Per tant, esteu convidats d'anar-hi tots, encara teniu temps fins al divendres. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Carles. Per aquesta taula haguéssim pogut passar moltes més persones que estan treballant en aquests espais o en altres espais del que el Carles parlava, del moviment memorialístic. A nosaltres ens interessava plantejar com des d'aquesta lluita per la recuperació de la memòria, perquè des d'aquesta lluita per la construcció de democràcia, entenent que la democràcia és un procés que pot anar d'una direcció o en una altra i que depèn de quina li vulguem donar, acabarem tindrem uns resultats o uns altres. Ens interessava molt compartir experiències i que entre les persones que avui participin de la jornada, entenent que hi haurà dues taules amb unes característiques diferents, per exemple la que ve després, però que en la taula de les 12:50 recuperarem el que apuntava el Carles sobre aquesta llei d'amnistia que inclou els botxins, i aquí poden haver diferents qüestions que al llarg del dia vagin apareixent. Si algú tingués interès en formular alguna pregunta, algun comentari, en compartir altres experiències, ara tenim uns minuts per fer-ho. La segona taula no començarà fins a les 11:30, estaria a tenir uns minuts de pausa, però voldríem que això no fos un discurs unidireccional d'aquí cap allà, sinó que sigui un espai perquè dialoguem sobre les qüestions que ens preocupen, aquelles en les que estem treballant, compartim experiències, ens fem preguntes. Si algú està interessat en fer alguna intervenció, doncs serà molt benvinguda. La democràcia, oi? Bueno, tot és una mentida. És a dir, els rics del feudalisme segueixen governant. Ai, perdoni. Els rics feudals segueixen governant-ho tot. És a dir, els que eren rics segueixen sent més rics que els pobres. Els pobres no han vist ni una pesseta, pobrets. I va arribar l'euro, i pobres, més pobres. I clar, ja no dic res més. Si no dic que la democràcia és una mentida, tota. Per què no s'ha repartit les terres? Ah, amics, ho sento, vaig a poblar. Ah. No tinc les ulleres, ho sento. Ho he sentit. El meu agraïment a tots dos, els testimonis, és una pena que hi hagi, això hauria d'estar ple, perquè el testimoni fa funció no només terapèutica pel que ho fa, sinó sobretot pedagògica. Per tant, aquesta sala hauria d'estar plena. Jo li volia dir una cosa a l'Anna Maria, que és que el senyor Vallejo Nájera,
i li dic senyor perquè d'alguna manera és el responsable conjuntament. Parlo una mica més fort, sí. No ets... No, Vallejo Nájera, conjuntament amb el López Ibor, se'n van encarregar no només de parlar del gen rojo, però el gen rojo per ell volia dir que es que totes les persones vinculades a l'esquerra el que eren eren psicòpates. El que hem comprovat després de 80 anys és que la psicopatia i claríssimament la perversió l'ostenta un altre tipus de color, no pas el gen rojo. I que tenia especial interès en mostrar que eren precisament les dones, les sí. dones les que instigaven els homes a que cometieren enormes desmanes, etcètera. Sí, sí, és veritat. És veritat, és veritat. Sí, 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 eren experiments fets amb dones sí, a les presons. Però el tema en el que jo també volia comentar és que el conflicte que hi ha hagut durant aquests 80 anys no ha sigut només de repressió, com deia el Carles, de repressió, etcètera, sinó també que com la impunitat ha impedit que això i que els professionals de la salut i de la salut mental, que tu comentaves també en que havien patit, els hagin pogut escoltar els professionals. Els professionals ens hem amagat, no clar. Sabem a on, sí que és veritat que ja fa 13 o 14 anys que estem treballant amb el tema del trauma i com es transmet el trauma de la catàstrofe social, perquè això el que va ser és un genocidi. I en relació al Carles, el que només volia dir, perquè ho estem visquent ara mateix, és que el memorial, com ell diu, està a la funerària des de fa uns quants anys i que hem insistit contínuament en aconseguir un pla d'atenció psicosocial a tothom que ho vulgui tenir. I la darrera resposta, feta directament des de la responsable del memorial, és que bueno, no tenim diners, cosa que ja la sabem, però que ens hem d'esperar encara 2 anys. Si ens esperem encara 2 anys, tu parlaves de generacions, la primera generació no la podrem atendre tampoc. Els professionals no estan d'alguna manera en condicions de poder fer aquesta feina. Per tant, bueno, és realment una pena terrible. El Comín deia l'altre dia que donarien un pressupost més elevat en salut i en salut mental. Potser li hem de preguntar si una part d'això que pensen donar estarà adreçat a les persones que han patit durant 80 anys i no han pogut fer el dol que la banda dels suposats vencedors van començar a fer des del primer moment. Sí, tens raó. Sí, sí, és veritat, tot això que has dit és veritat, el que passa que s'han de destinar diners i aquests diners no sabem quan arribaran a fer coses. És que no hi ha coses que sembla que no interessa fer-les. I bé, sobretot si són coses de memòries i coses així, perquè diuen, ja, sempre estàs con lo mismo, és que jo sempre m'ho he sentit a dir, és que otra vez con lo mismo, ha cerrat pàgina, és que no podem tancar pàgina. No es pot, exacte, és que les pàgines, les ferides mal tancades sempre tornen a fer mal, és que és això, bueno, aquesta és el que et diuen sempre, apareu d'una vegada i ja està, ja ha passat molt temps, però precisament nosaltres pensem que sobretot la gent jove ho ha de saber, perquè aquí més o menys tots ho sabem, tots ja estem convençuts, els que estem aquí ho hem més o menys viscut, aquí m'hauria agradat veure gent més jove que volgués saber aquestes coses i en fi... Sí, jo crec que hem d'anar també de cara als joves perquè sàpiguen de què va i no més van llegint llibres els que volen o els que els hi fan llegir i clar. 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 Ja. Sí. Enterrats fins avui, ens han passat la mà per la cara. Sí. I nosaltres que sempre volem ser els primers de la classe, queda clar que quan es vol les coses es poden fer diferent sí, i que sí. És absolutament indispensable perquè aquesta catàstrofe va afectar, ara ja constatem que a la quarta generació també. Ja, per tant, ja. És realment una situació
No, no, hi ha molta feina a fer, molta. Moltíssima feina. I molts entrebancs. Sí, molts entrebancs, perquè és que en realitat només fem feina des de partir del 2007 o així, d'aquella tímida llei de memòria històrica del 2007, s'ha començat a fer alguna cosa, però portem 40 anys de retras, o sigui que, no sé, ja veurem. Fem el que podem, no? Els que podem dir alguna cosa ho diem i si no, preguntem també als nostres abans passats, que segur que tenen molt per explicar. Sí, no, només dir-vos que, diguem, que una de les tasques de les entitats, i en tot cas la nostra i també suposo de les persones de les Corts, és fer pedagogia i no parem de ser convidats a instituts i escoles, vull dir que ens apropem als joves, potser no venen però nosaltres anem allà i no el donem a l'abast, vull dir que tenim un problema de, no qualitatiu sinó quantitatiu de testimonis disposats a participar en aquest tipus d'activitats, perquè potser el trauma, com tu deies, el deure de testimoni ha quedat pel camí. Hi ha molta gent, molt poca gent disposada a portar el seu deure de testimoni. I jo crec que és fruit d'això, perquè els veiem quotidianament, o sigui, tenim amics i amigues que han patit com nosaltres presó i tortura i que han estat ells mateixos s'han autoexclosos, per ells és un trauma tornar a parlar d'això. I només dir-vos que, dir-te que comparteixo, quan anaves a l'exili, el primer que feies, segons a quin país anaves, en el cas de Suècia o els països escandinaus, és tenir un tractament psicològic, tenir un psicòleg al primer pas, abans de fer les gestions d'exili polític. No va ser el meu cas perquè vaig anar a França i això no s'estilava a França. Però bueno, que comparteixo aquesta necessitat encara de la primera generació, de la segona i la tercera i de la quarta. Malauradament, el Memorial Democràtic no és aquesta la seva tasca. No cal tenir clar que el Memorial Democràtic és la memòria pública, però el qui ha de dotar de recursos aquestes actuacions i d'altres és la Direcció General, és la Conselleria, que ha paralitzat durant anys, per exemple, els projectes, les finançacions de projectes de les entitats memorialistes, que no s'han pogut fer i segueix paralitzat. Per tant, qui hem de tocar és els pressupostos, en el cas nostre directe, de la Generalitat i de la Direcció General i la Conselleria. I donar vida, evidentment, al memorial, però en aquest cas és la Conselleria. I malgrat tot, hem sigut bastant peoners a Catalunya, en general, no d'ara sinó d'anys. El que passa que el problema és que altres llocs estan i estan molt enrederits, com temes tan banals o tan no banals, tan importants com el nomenclàtor, per exemple. Vull dir que no sé, que tens molts llocs de l'Estat que està, diguem, que fa por. I en el tema de fosses, aquí és que som un cas especial. Catalunya, zona de retirada, no és en l'espai o la zona amb una presència més important de fosses. I en tot cas, la primera llei de fosses va ser del Parlament de Catalunya. Per tant, també amb això, xapó als de Mallorca, però diguem que amb això també hem anat treballant bastant, i bastant positivament. Molt breument, perquè em sembla que ja ho heu dit molt bé, la importància d'aquest compromís amb la memòria, únicament afegir que la recerca que es pot fer a cada poble, a cada ciutat, és molt important, com s'ha demostrat amb el que explicaves a Anna Maria, de historiadors i historiadores que fan aquesta recerca. Encara tenim testimonis vius que no els hem aprofitat a l'hora de recuperar aquesta memòria. És veritat que el Memorial Democràtic va iniciar coses, en el cas per exemple de Terrassa vam poder fer una publicació densa de més de 1.000 pàgines que era el combat per la llibertat. Per què? Perquè hi havia una política de govern en aquell moment que donava suport a una iniciativa que va comptar amb el recolzament del Centre d'Estudis d'Històries de Terrassa i de l'Ajuntament. És a dir, que aquesta aliança entre historiadors, comissions cíviques per la recuperació per la memòria i polítiques de govern, a mi em sembla que és imprescindible recuperar-la ara, perquè és un actiu, és un capital que tenim, que per imperatiu democràtic l'hem de posar en valor amb els moments que estem vivint. No, només una experiència, jo sóc de l'Associació d'Expressos Polítics també, i
referit a el que deia el Carles de la sorpresa de la quantitat de represaliats, es va crear una comissió entre l'Associació d'Expresos i la Generalitat per preparar les indemnitzacions. I van encarregar a uns experts que quantifiquessin la previsió pels pressupostos. I van dir 5, màxim 6.000 són els que rebran la indemnització. I en funció d'això van preparar els pressupostos. No cal que us digui, com ha dit ell, que al final exactament se'n van presentar 38.500. I a la comissió, que jo estava allà també representant les seves despeses, es preguntaven als tècnics, però d'on surt tanta gent? No, deien, collons, d'on surt tanta gent? D'on vol que surti? De les presons surten. Per què hi havia aquest desconeixement? Pues quan vam començar a tramitar les indemnitzacions, a la Societat d'Expresos vam obrir una espècie d'oficina per ajudar a molts que venien a fer els tràmits, a fer els papers. Jo tinc l'experiència de que es va presentar un iaio amb el seu net, un net molt maco i tal, i mentre estaven preparant els papers vaig parlar amb el net. I el net deia, a l'avi va estar 3 anys a la presó, però jo no ho sabia. A casa no se n'havia, a diferència de l'ambient familiar de l'Anna Maria, a casa d'aquesta família no s'havia parlat mai. I el nen no sabia que l'avi havia estat 3 anys a la presó. Mireu que és important que l'avi hagi estat 3 anys a la presó. I això dona per comentar, per fer una lliçó històrica des del punt de vista familiar. Quan a l'avi diu, ep, que ja estàs a la presó, quan hi ha la indemnització, i quan això significava cobrar uns diners, l'avi diu, acompanya'm nen i tal. I Estorat, aquella l'acompanya a l'associació i ens explica que per ell és un descobriment la repressió del seu avi. Dic això perquè explica que la memòria ha estat voluntàriament durant molts anys oblidada per tots aquests elements de repressió i fins i tot requeriria el que deies tu, un tractament d'això, d'haver censurat, d'haver amputat la pròpia memòria. Només era aquesta experiència. Doncs si us sembla, posem un punt i seguit en aquesta taula. Moltes gràcies a tots, Anna Maria, Carles, per participar. Fem una petita pausa i a les 11:30, a 11:45, ens tornem a veure aquí en passat i present la defensa dels valors democràtics per parlar de com la tortura continua a estar present avui a la nostra societat i com avui hem de continuar lluitant no només contra la impunitat del franquisme, sinó contra certes impunitats sobre allò que passa avui. Val? Doncs gràcies a tothom.